Tenim sobre la taula un tema que està començant a convertir-se en un clàssic aquesta legislatura. Les escoles diferenciades i el seu concert. El grup d'iniciativa, d'acord a un seguit de consideracions històriques, sociològiques, ideològiques, com expliquen a l'exposició de motius, proposa la supressió per llei dels concerts d'aquestes escoles. Jo, d'alguna manera, me n'alegro que es presenti aquí aquest debat perquè porta un punt, podríem dir, d'elevació en el debat d'aquest Parlament i de diferenciació, és a dir, més enllà de les batusses per l'autodeterminació, doncs parlem d'alguna altra qüestió que interessa a la ciutadania. Tenim un plet al davant, dos models, a una banda el model escolar que vostès defensen, intervencionista i estatista. Per altra banda, el que defensa el nostre grup, liberal i social. Aquí el que està en discussió és si optem per la llibertat o per la restricció, per la capacitat d'elecció o per la imposició, per la societat o per l'administració. I nosaltres, senyors i senyores diputats, optem per la llibertat i per l'elecció dels pares. Nosaltres advoquem per la societat. Ja sabem que vostès tenen una certa carència per la planificació estatal i per l'enginyeria social. A vostès els agrada planificar-ho tot des d'un despatx, decidir com ha de ser la societat del present i del futur. Nosaltres preferim aquell vell principi liberal. Deixem que cadascú tingui els seus somnis i defineixi també quins són els seus malsons. Deixem que cada família decideixi quina és la millor educació pels seus fills? O és que potser vostès en saben més que els pares? Empoderament dels pares i dels centres. Nosaltres advocàvem perquè els centres tinguessin autonomia per elegir el seu model educatiu, el seu perfil pedagògic, la seva opció lingüística, i que els pares després tinguessin llibertat per elegir quin centre volien pels seus fills. Que el fons de la qüestió que avui debatim no és un tipus d'educació concreta, de la qual després parlaré. Avui es contraposen dos models d'educació i de societat. Un model dona el poder als ciutadans, l'altre a l'administració pública. Nosaltres no defensem avui la causa de la diferenciada, nosaltres defensem la causa de la llibertat dels pares i mares per triar el centre que creguin més escaient pels seus fills. Vostès tenen tota la legitimitat i tot el dret a voler tombar l'educació diferenciada. Però no tenen legitimitat i no tenen dret a parlar de segregació. Els preguem més cura en el llenguatge perquè el que ens estan dient, el que estan dient a milers de pares i mares de Catalunya és que són uns segregadors, és que volen la segregació dels seus fills. I això és intolerable i no ho podem permetre. Que el Partit Popular no pensa que l'educació diferenciada sigui millor, no ho pensem. El que pensem és que l'educació diferenciada és un model pedagògic vàlid i com a tal no es pot arraconar de l'oferta educativa. Pensem que tots els pares i mares, i no només aquells amb recursos econòmics, tenen dret a elegir aquest model, si és el que prefereixen. Però què els molesta a vostès? Què els molesta? Home, jo ja sé el que els molesta. Ja sabem el que els molesta. És evident, és conegut, és nítid. I tenen dret a estar molestos, però no tenen dret a imposar-nos a tots la seva incomoditat. Aquest estiu passat es van conèixer les dades sobre alguns col·legis britànics, els millors col·legis britànics. Entre ells, entre les 10 millors escoles, hi havia escoles diferenciades. Clar, diran, home, escoles d'èlit. Doncs no, mirin, escoles públiques. Estem parlant només de model públic. Ja sé que aquestes dades potser no els interessen, però deixin que els pares, deixin que les mares triïn, si volen aquest model. Des de fa un decenni, als Estats Units estan proliferant les escoles públiques, també diferenciades. Als barris de l'alta burgesia? No. A les zones menys afavorides, amb l'objectiu de potenciar els resultats acadèmics dels estudiants. El mateix Obama, que suposo que és un retrògrad, doncs també ho ha potenciat darrerament. Però mirem cap a Europa. Fixem-nos en Alemanya. Sap què ha impulsat experiències d'educació diferenciada a Berlín i Renània? Els democristians? No. Els liberals? Tampoc. La socialdemocràcia i els verds? Suposo que són la contrarreforma europea, aquests partits i el Consell Superior de l'Educació del Quebec. Ho dic perquè potser si ve del Quebec
deixem de banda alguns prejudicis ideològics i ens el llegim amb una mica més d'atenció. Vostès presenten una preocupació justa, raonable, legítima. Tenen el neguit que l'educació diferenciada reprodueixi rols de gènere i limiti el potencial de les noies. Com dic, és una preocupació oportuna i justa. El que passa és que les dades no semblen confirmar la seva hipòtesi. Resulta que el percentatge de noies que estudien carreres tècniques provinents d'escoles diferenciades és més alt que la mitja. I resulta que el percentatge de nois que estudien magisteri, una professió abans feminitzada, que provenen d'escoles diferenciades, doncs és més alt que la mitjana. I el que està clar en qualsevol cas és que l'educació diferenciada no discrimina, com ho diu la Convenció de la ONU, perquè vostè, senyor Mena, ha citat el punt 1 d'aquesta convenció, però no el punt 2, on diu que l'educació diferenciada no és cap mena de discriminació. Per tant, home, el que no podem fer és citar només una part de les coses. I què diuen les sentències? Les sentències. Doncs sobre aquest afer hi ha una jurisprudència variada. Per exemple, el Tribunal Superior de Justícia de Catalunya, el Tribunal Superior de Castella-La Manxa, el Tribunal Superior d'Astúries han fallat a favor d'aquesta opció. És veritat que vostès esmenten una altra sentència, i molt rellevant, per cert, dues sentències, molt rellevants, per cert, que són les sentències del Tribunal Suprem. I el seu contingut és clar. Què diu el Suprem? El Suprem diu, primer, l'educació diferenciada no atempta contra la Constitució i, per tant, és plenament constitucional. Segon, d'acord a la llei educativa de Zapatero, els concerts a les escoles diferenciades hauran d'acabar caient. Això ho diu el Suprem, així de clar. I crec que és interessant que ho reconeixem, perquè d'aquí se'n desprèn una conseqüència claríssima. Només gràcies a la reforma educativa impulsada pel Partit Popular, que ja està aprovada al Congrés, aquestes escoles podran mantenir el concert. És gràcies a la reforma educativa del Partit Popular que milers de pares a Catalunya mantindran el seu dret a escollir aquest sistema educatiu. Ens sembla, consellera Rigau, que això també caldria reconèixer-ho. Seria de justícia que, entre tant bescantament a la llei del Partit Popular, també reconeixéssim avenços, perquè suposo que vostè està d'acord amb mi en què hi ha vida, coses i principis més enllà de la llengua. Avui molts han parlat i parlaran de la llei d'educació del Partit Popular. Doncs bé, jo el reto a una cosa. Presentin vostès davant de la comunitat educativa d'un claustre de professors i digui'ls, mirant als ulls, la LOCSE que vam aprovar el Partit Socialista, Convergència i Unió i altres grups ha estat un èxit. La LOCSE. Si no comencen a riure tots, doncs seguim parlant. Queda assentat, doncs, el principi ideològic, pedagògic i jurídic que ens porta a presentar una esmena a la totalitat. Voldria tancar, presidenta, amb un apunt polític. Vostès van ser al govern 7 anys. 7 anys. I vostès van mantenir els concerts d'aquestes escoles. Ara els agafa un rampell. Vostès i altres grups els agafa un rampell i pensen que trauran alguns vots d'aquesta qüestió. Doncs fixi's, potser trauran alguns vots, però no trauran les conviccions de milers de pares i mares de Catalunya que en exercici de la seva llibertat i de la seva responsabilitat elegeixen l'escola diferenciada per als seus fills. Potser trauran un dia els concerts, potser els trauran, i convertiran escoles obertes en escoles d'èlit exclusives per a aquells que s'ho puguin pagar. Potser, senyors i senyores diputats, però el Partit Popular no ens trauran un convenciment ferm i contundent. Els pares saben millor que l'administració què és el millor per als seus fills i tenen dret a escollir lliurement la seva escola. Gràcies, presidenta, senyores i senyors diputats.